Hola, diamantets. Mireu, aquest és el dibuix que vaig a començar ara. Bueno, ja l'he començat, per no mentir. I us vaig dir que l'ensenyaria i veus, aquí hi ha el cap d'un tigre petitet i aquí un altre tigre petitet. Són dos tigres petitets. Veieu? Que macos, que xulos queden. És molt maco, a mi m'agrada. Ja vaig fer un lleó, em sembla que el vau veure. Aquests són de diamant rodons. I bueno, com veieu ja el tinc partit. Ja tinc tota aquesta part d'aquí feta. Ja estic començant aquesta part d'aquí al mig. I quan me descuide ja el tinc de fet. Que ja us l'ensenyaré, clar. Doncs mireu, aquest és el meu últim que estic fent ara, clar. Són, ja dic, són de diamants rodons, aquests, són xulos, a mi almenys m'agraden. Jo m'entretenc molt i ara estic fent aquesta part. Espera, se me'n va el paper. Ja veu? Ara li posaré el cover perquè veieu el xulo que queda. Vale? Posem aquí el cover perquè no es mogui el paper. Ai, perdoneu la mà, Veieu, ja està. Cover posat i quadre per fer. Ara que no us havia encès la llum, o sigui que veieu tot fos, i jo soc una despista i no m'havia donat compte, i ara segurament que el veieu millor. No? Aquí. Veieu que els ulls té més macos. I ara estic fent aquesta part dels ulls justament.